Més punt número 7, les pots i preguntes, m'agradaria molt respectar-se amb uns altres. Hi ha una sèrie de tres preguntes, jo començaré. Bueno, començaré amb una que, per cert, avui ha sortit del Diari Balears, que aquí hi ha hagut una denúncia davant de la Junta Electoral d'Inca, perquè el PP, concretament, ha invadit més espai d'aquestes tanques que posa els ajuntaments per espais publicitaris, com posen el muro, l'escorxador i els dos col·legis. Aquí diu clarament que hi ha d'haver tres espais, un per al PP, un per al PSOE i l'altre per la resta de partits. Això s'ha complit per al PP i també volia dir una altra cosa. La normativa diu clarament, la llei electoral, diu que a les 12 s'aferren els cartells de les 12. Ja s'han farà les passades eleccions a banda de les 12 per part del Partit Popular. Enguany nosaltres sabíem, ens pensàvem que faríem el mateix, no ho vam anar a pressa, efectivament van passar per allà, mitja hora abans i tot aferrat. Aquí no es tracta d'anar a caçar, no es tracta d'anar a guait, qui primer arriba mata la peça, no. Aquí es tracta de complir la normativa. I no la compliu, nosaltres avui, per cert, anirem a cercar l'espai que ens correspon, si hem de tapar amb Rajoy o si és altre que sigui, el taparem. No agafarem més del que ens toca, però volem el que ens pertany. I jo, clar, a banda de dos estem tots aferrats, o no? No, tot no vam parar. Te demano jo, sí o no? Te demano jo. Contestem, contestem. Tu no la coneixes. Contestem. Tu pot ferrar qualsevol tipus de cartell electoral que no digui votar. I nosaltres no vam votar. Què? Antes de les 12 vam ferrar. I com si ens haguéssim ferrat una setmana antes? Els espais... Tu no pot ferrar cap cartell que digui votar. I del nostre no n'hi ha ni un que digui votar. A més, no acaba aquí la cosa. No acaba aquí. Que també... Bé, no serà despectivament, per favor. A part d'això, també diu que hi ha d'haver una tercera part pel PP, pel PSOE, i una altra, Això va en relació amb el vot electoral. Però també hi ha d'haver pels altres partits. No, i aquí, no, és que ja han plat tot una davalla. El 50%, el 48%, el que mos corre. Han plat tot, però no els espais municipals. Mos pot dir els percentatges de... que corresponen a cada partit en aquesta elecció. Però parlant d'espais municipals. És una denúncia que presenta la coalició PSOE Entesa a les obres realitzades per la propietat de l'hotel Les Gaviotes. El passat ple de dia 30 d'abril de l'any 2009, la coalició PSOE Entesa va denunciar unes obres demanant si tenien permís, concretament unes que es van fer de vora la darrera rotonda a les platges de Muro. El senyor Pau Capó, delegat de la zona costera, no va respondre si tenien permís o no. Després han sabut que ni tenien permís ni tampoc tenien expedient d'infracció. Però les obres estaven acabades. El que resulta més curiós és que estan ran de la carretera. Han fet feina un parell de mesos i ningú ha dit res. Aquestes obres fan referència a l'hotel Les Gaviotes, i les obres són d'un parell de milions d'euros de reforma d'hotel. M'he informat. Jo crec que en el darrer ple, sabeu que no eres, però en Jaume Pérez ja m'ho va deixar clar, encara que només costa un pic en bata, que tenien permís, segons en Jaume en tenien, com bé que li diguis en Pedro, que en Pedro no sap si tenien permís o no, però en Jaume Pérez m'ho va fer la manifestació de que tenien permís. Pareix ser que no, però en Jaume ho tenia bastant clar. I jo te faré un segon matís. Tu has dit que han fet obres a l'hotel. Jo profunditzaré un poc més. Aquest hotel, com que jo conec una mica més la zona costanera que tu, encara que fossis el delegat durant molt de temps, te puc dir que l'any passat ja està renovat. Aquest hotel, les obres, se van fer en el curs de l'altre hivern. I el regidor, Pedro, eres tu. I les obres de millora d'aquest hotel ja estaven fetes. Que se n'hagi fet qualcuna més, no entrarem. A més, si ha d'anar a accelerador, hi anirà i faran les actuacions que haguin de fer. Ara, has de tenir present que quan tu eres el regidor, aquí se va fer una reforma... Senyor secretari, vull fer constar que res del que diu Martí Fornés és vera, que ho dic ben clar, i que demà en Martí Fornés vagi a xerrar el seu operador i que li expliqui com està aquest tema. Amb això no vull dir res més. El que no has de fer és digue'm el que jo he de fer. Si tu trobes que has d'anar, hi vas. Ja em pagarem. Bé, digueu-nos qui ve, si no el presentau, sabíeu que ho presentarem nosaltres. El darrer ple no era aquí,
Però sí, el que sé és que aquesta promotora o propietat ha demanat un permís d'obra. Té un permís d'obra per reforma d'hotel. Després, l'aparellador li va dir que havia de venir a l'Ajuntament per ampliar la llicència d'obra perquè realment considerava que la valoració no era la correcta. Això és el que jo sé. Aquest salador ha anat i ha fet tota la informació necessària per obrir un expedient, també sé que ha anat el salador perquè a mi m'ho ha comentat. Ara, el terreno de l'Ajuntament no és un terreno públic, és un terreno privat que el dia de demà que l'Ajuntament l'indemnisi o hi faci una sessió a canvi d'algo, serà de municipal, però en aquest moment els terrenos que ha davant l'hotel, tot aquest vial, igual que de l'altra part, són propietat privada. Això ho diran els tècnics. A mi Estanyi m'ha dit que no. I a part d'això, el que havia de costar a Jaume, que jo vaig proposar amb el Velasco per obrir aquest vial, que seria lo normal això, s'havia d'expropiar a les tendes i l'hotel, l'hotel que va ser l'hotel de Gebelí, l'hotel Alcudia Marge. Però en cap moment s'havia d'indemnitzar en aquesta gent de l'hotel que parlàvem, això en cap moment. Era aquell gos, eh? Tu ets el primer que dius, s'hauria d'expropiar. Expropiar vol dir... Però de què és? No de què és, el que m'han fet, eh? Els altres, eh? Senyor secretari, dos que han invadit. Momentet. Ara, això no l'he discutit aquí. Nosaltres dim això, ell diu el contrari. Aquí el Consell o la Fiscalia demanarà a les tècnics com està aquest tema, com està l'estable general, hi haurà fotos, encara que no hi sigui, fotos de l'any passat, aèries, veurem com està aquest tema, han invadit sol públic, no l'han invadit, han fet obres sense permís, l'han fet amb permís, han fet coses, això, tot això s'apel·larà ja davant del fiscal allà on sigui. Aquí també hi ha algú que defensarà el que li convé. Però això són coses que venen posteriorment. Nosaltres, l'equip de govern no ha defensat res. L'equip de govern ha dit la veritat del que sap, per dir, que hi ha una informació per obrir un expedient, si no li té obert el nostre salador, que té una llicència d'obra demanada, que el tècnic d'urbanisme va dir que l'havia d'ampliar perquè realment havia fet més, i l'altre, tu em dius, han venit un espai públic, el senyor secretari m'ho dirà, i llavors pots saber com estàs tenint. Jo te podria dir... Just després d'aquesta queixa, se'ls va dir que enguany, que Sant Joan, de cop i volta, quan ja sabien que farien Correfoc i a on el farien, li van dir que enguany no hi hauria Correfoc, al·legant que no hi havia d'obbes. Curiosament, només es lleva aquest acte de tots els altres actes que se feien abans. Nosaltres pensàvem que això de la censura ja estaria estret d'aquest Ajuntament. Pensàvem que a l'alçada del segle XXI, la Inquisició, la censura s'hauria acabat, però veiem que no. Per una vegada, puc donar una part de raó en el senyor Rajoy, que l'altre dia a un mitin a un acte de recolzament en el famós senyor Cans de València, va dir que l'inquisidor Torquemada estava instal·lat a Madrid i es deia Zapatero. Jo crec que existeixen aquest tipus de personatge, inquisidors encara ara a la política, però no només viuen a Madrid i creuen que estan més bé ubicats a Moró i se podrien anomenar equip de govern actual. Jo el que li vaig dir era que estudiassin de fer un correfoc de 2.000 euros, que va ser la proposta de bé. M'han dit que ells ja tenien planificat es poder fer la segona part del que hem de ser el claustrofòbic. S'ha de respectar. Els pressupostos no ve afectat per la partida diabètica, és molt manco. Els pressupostos en general són 8 milions de pessetes menys respecte a l'any passat. El vostre equip, el vostre partit, constantment està dient que s'ha d'evitar gràcies a festes i s'ha de reduir per tot. Més típica que el foc per Sant Joan no hi ha ni cavalls ni el que vulguis. La nit de Sant Joan per excel·lència és la nit de foc. A Moró ho va estar sí, mai? Sí, sempre. No. A tot el conca mediterrani, a tot mediterrani, a la nit. Sí, i a Catalunya cada dia... Escolta, jo no t'interrompo. El País Valencià fa la mascleta. Jo crec que tots els que vàrem anar a veure el correfoc, jo crec que hi havia tro, hi havia pólvora, hi havia foc, que va. I hi havia de tot. No, escolta, pólvora n'hi haurà, sempre. Tro no n'hi havia ni un a baix, ni un, que era aquí on se va dir, ni un, era aquí on se va dir. Era aquí on se va dir, se vol que deixarem... No, busco el refoc allà, no l'autoritzaré. Ja,
Ja està, això és el que volies sentir. Ja, vinga, ja, ara, ja està. Bé, Pequita Comen dona suport a l'ocupació del regidor. Per tant, a Regió de Festes, en Rafael, moment, a Regió de Festes, que és en Rafael, pues, té suport a Pequita Comen, per tant, ell decidirà si ha d'haver un correfoc i si ha de ser el convent o fora del convent. Jo amb això li dono suport, que considero que dins del convent no és apte per fer un correfoc. Pot quedar molt bé, però tenim un edifici que l'hem de conservar molt i per tant jo allà dins d'aquesta activitat considero que és negativa per l'entorn del convent i per l'edifici. El regidor té la meva confiança, suposo que el regidor li dona confiança i ell decidirà com ho vol fer i com ho ha de fer. Inquisidor, no m'hi sé. Val.